Damn. Vale, ya está. A ver. Habíamos abierto. Sol y calla, joder. Primer sol y calla, tengo otras cuidados. Tres, dos, ¡venga! Esquerra 5. Esquerra 3. Dreta 3. Tanca, 70. Pella esquerra, no tallis. Pella dreta, tanca, 100. Pella esquerra, no tallis, 100. Pella dreta, tanca, 30. Esquerra 5. Esquerra 5, dreta 3, tanca. Esquerra 5, no tallis. Esquerra 3, llarga. Dreta 3, llarga. Esquerra 3, llarga, 150. Dreta 3, no tallis, 50, esquerra 5, tirat. Dreta 4, llarga, 70, no tallis, 50, dreta 3, llarga, dreta 3, tanca. Esquerra 3, no tallis, 50, dreta 3, tanca, 30, esquerra 3, per, dreta 4, no tallis. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 2, llarga, 70. Caution. Dreta 4, estret, per l'esquerra. Per, dreta 3, no tallis. Esquerra 3, no tallis. Per l'esquerra. Dreta 3, no tallis. Esquerra 5. Dreta 3, tanca molt. Esquerra 3, llarga, 50. Dreta 4. Esquerra 5, 150. Caution. Forat. Esquerra 5, dreta 4. Seguida de forat. Tanca. Dreta 4. Esquerra 5. Dreta 3. Tanca molt, 50.
Esquerra 5, 50. Dreta 4, no tallis, 50. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 3, llarga, 70. Caution. Dreta 3, tanca molt, 50. Esquerra 5, 50, llarga, 70. Cruix esquerra, tanca molt, 70. Dreta 4, tanca, 50. Esquerra 3, tanca, 100. Dreta 4, no tallis, 70. Dreta 4, no tallis, 50. Esquerra 3, tanca, 200. Ten. Tanca, 50. Retalla. Esquerra 5, forat, per, dreta 4. No tallis, per, salt, dreta 3. No tallis, 50. Esquerra 5, 50. Caution. Per, dreta 3. Tanca, dreta 4. Llarga, 400. Per l'esquerra, estret, 100. Girat, 300. Esquerra 3, llarga, 100. Caution. Peia dreta, tanca molt, 70. Llarga, 150. Dreta 3, tanca, 50. Esquerra 5, 50. Salt, 50. Dreta 2, tanca, 50. Retalla. Esquerra 3, tanca molt, seguida de rasant. Per, dreta 3, no tallis, 100. Caution. Pella esquerra, retalla, per, rasant. Dreta 4, esquerra 5, 30, esquerra 5, 70. Caution. Rasant, seguida de dreta 4. Caution. Per, dreta 3, tanca molt, 30. 70. Esquerra 3, no tallis, 70. Dreta 4, llarga. Pel mig, 50. Llarga. No tallis, 100. Dreta 4, no tallis, 30. Esquerra 5. Salt. Esquerra 3, no tallis. Dreta 4, per, font. Per, no tallis. Esquerra 3, per, rasant. Dreta 3, no tallis, 70. Esquerra 5, llarga. Esquerra 3, tanca, rasant, per, forat, retalla, 50. Dreta 3, llarga, 50. Retalla, 50. Dreta 4, rasant, tanca, 50, 50. Dreta 4, 50. Esquerra 3. Dreta 4, tanca. Esquerra 5, llarga, 50. Salt. Dreta 4, llarga, 70. Esquerra 5, llarga, 150. Llarga. Esquerra 3, tanca. Dreta 3, tanca molt, 50. 50. 100. Esquerra 5, llarga, 70. Dreta 2, tanca, 150. No. Dreta 4, 70. Esquerra 3, llarga. Dreta 3, tanca, 50. Llarga. Pont, tanca, 70. Dreta 4, 70.
Esquerra 5. Esquerra 5. Dreta 4. Tanca. Curat. Per. Llarga. Dreta 4. 150. Dreta 4. Llarga. 50. Tanca. 70. Dreta 3. Tanca. 70. No talli. 150. Dreta 4. Tanca. Salt. No tallis. 100. Dreta 4. Tanca. Esquerra 5. Dreta 5. 50. Esquerra 5. 150. Esquerra 5. Caution. Dreta 2. Tanca molt. 70. Estret. Pont. Dreta 5. Esquerra 5, no tallis, 50. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 6, 30. Pont, 70. Esquerra 3, tanca, virat. Dreta 4. Dreta 4, llarga, 150. Esquerra 5, no tallis, 70. Dreta 5, llarga, 100. 70. Retalla, 70. Caution. Per l'esquerra, 70. Virat, 150. Tanca, 100. Dreta 4, 50. Llarga, 100. Salt. Caution. Per l'esquerra, 50. Virat, 70. Dreta 4. Per, forat, 150. Esquerra 5. Dreta 5. Esquerra 5. Dreta 4. 100. Esquerra 5. 70. Dreta 4. Esquerra 3, tanca, per, rasant, 50. Dreta 4, tanca. Arribada. Molt bé, bon tram. Wow. Mare de Déu. No s'aguantava per enlloc. El cotxe. Bueno, aviam, hem fet molt bé. Esquerra 5, 100. Esquerra 5, llarga. Esquerra 5, estret. Dreta 4, tanca molt. Esquerra 5, llarga. Sobre. Esquerra 5, 50. Dreta 4, tanca. Esquerra 5, estret, 30. Care.
Cruïlla dreta, per cruïlla esquerra, seguida de dreta 2, per esquerra 3, 50. Què? Per esquerra 3, estret, seguida de salt, seguida de forat, per pella dreta. Dreta 5, 30. Què? Pella esquerra, dreta 2, no tallis. Esquerra 3. Esquerra 2. Dreta 2. Per esquerra 6. Dreta 4. Estret. Esquerra 3. Estret. Pella dreta. Per esquerra 5. Dreta 2. Estret. Per esquerra 2. No tallis. Per esquerra 5. Per pella esquerra. Dreta 2. No tallis. Estret. Dreta 4. Esquerra 3. Dreta 3. Estret. Dreta 2. Tanca molt. Per esquerra 2. Sobre. 50. Dreta 2. Sobre. Llarga. Esquerra 5. Tanca. Dreta 2. Estret. Pella esquerra. Llarga. Dreta 2, tanca. Dreta 6, llarga. Què? Dreta 2, sobre. Cruïlla esquerra, estret. Dreta 2, sobre. Dreta 4, retalla, 70. Què? Per pella esquerra. Dreta 4, sobre. Esquerra 5, sobre. Dreta 4, estret. Esquerra 5, llarga, 100. Sobre. Què? Per pella dreta, seguida de forat. Dreta 4, pella esquerra. Esquerra 6. Estret. Dreta 4. Sobre. 50. Esquerra 5. Estret. Què? Pella dreta. Forat. 70. Esquerra 2. Estret. Per dreta 3. No tallis, 50. Resant. Dreta 4, per esquerra 5, per dreta 5. Resant. Esquerra 5, llarga, 70. Dreta 4, estret, esquerra 3, sobre. Dreta 4, estret, 70. Esquerra 3, dreta 2, estret, seguida de salt, per 50. Per forat, seguida de esquerra 5. Estret, esquerra 5, llarga, 30. Què? Esquerra 2. Dreta 2. Dreta 4, estret. Dreta 4, virat, per dreta 3. Esquerra 3, tanca molt, esquerra 5. Què? Cruïlla esquerra, estret, seguida de dreta 2, per dreta 2, per dreta 4, estret, resant. Arribada. Molt bé, bon tram. Bueno. Va com l'ac, això, tio. Fa mal als ulls, no entenc. Oh, bé. Dos salvades. Fèiem 30 minuts i jo que està a Tarmac Dam.
Després aquí, fins a la segona no hi ha, vale. Aquesta quina és? Hòstia, sorry que un altre cop. Torna a fluir. Vinga, ploure, que sorry que... 3, 2, 1... Vinga! Esquerra 5. Esquerra 3. Dreta 3. Tanca, 70. Paella esquerra, no tallis. Paella dreta, tanca, 100. Paella esquerra, no tallis, 100. Paella dreta, tanca, 30. Esquerra 5. Esquerra 5, dreta 3, tanca. Esquerra 5, no tallis. Esquerra 3, llarga. Dreta 3, llarga. Esquerra 3, llarga, 150. Dreta 3, no tallis, 50. Esquerra 5, llarg. Dreta 4, llarga, 70. No tallis, 50. Dreta 3, llarga. Dreta 3, tanca. Esquerra 3, no tallis, 50. Dreta 3, tanca, 30. Esquerra 3, per dreta 4, no tallis. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 2, llarga, 70. Caution. Dreta 4, estret, per l'esquerra, per dreta 3, no tallis. Esquerra 3, no tallis. Per l'esquerra, dreta 3, no tallis. Esquerra 5. Dreta 3, tanca molt. Esquerra 3, llarga, 50. Dreta 4. Esquerra 5, 150. Caution. Forat. Esquerra 5. Dreta 4. Seguida de... Forat. Tanca. Dreta 4. Esquerra 5. Dreta 3. Tanca molt. 50. Esquerra 5. 50. Dreta 4. No tallis. 50. Dreta 4. Llarga. 50. Esquerra 3. Llarga. 70. Cinquanta. Caution. Dreta 3. Tanca molt. 50. Esquerra 5. 50. Llarga. 70. Cull esquerra. Tanca molt. 70. Dreta 4. Tanca. 50. Esquerra 3. Tanca. 100. Dreta 4, no tallis, 70. Dreta 4, no tallis, 50. Esquerra 3, tanca, 200. Ten. Tanca, 50. Retalla. Esquerra 5, forat, per, dreta 4, no tallis, per, salt. Dreta 3, no tallis, 50. Esquerra 5, 50. Caution. Per, dreta 3, tanca, dreta 4, llarga, 400. Per l'esquerra, estret, 100. Virat, 300. Estret.
Esquerra 3, llarga, 100. Caution. Pella dreta, tanca molt, 70. Llarga, 150. Dreta 3, tanca, 50. Esquerra 5, 50. Salt, 50. Dreta 2, tanca, 50. Retalla. Esquerra 3, tanca molt, seguida de rasant. Per, dreta 3, no tallis, 100. Caution. Pella esquerra, retalla, per, rasant. Dreta 4, esquerra 5, 30, esquerra 5, 70. Caution. Rasant, seguida de dreta 4. Caution. Per, dreta 3, tanca molt, 30. 70. Esquerra 3, no tallis, 70. Dreta 4, llarga. Pel mig, 50. Llarga. No tallis, 100. Dreta 4, no tallis, 30. Esquerra 5, salt. Esquerra 3, no tallis. Dreta 4, per, pont, per, no tallis. Esquerra 3, per, rasant. Dreta 3, no tallis, 70. Esquerra 5, llarga. Esquerra 3, tanca, rasant. Per, forat, retalla, 50. Dreta 3, llarga, 50. Retalla, 50. Dreta 4, rasant, tanca, 50, 50. Dreta 4, 50. Esquerra 3. Dreta 4, tanca. Esquerra 5, llarga, 50. Salt. Dreta 4, llarga, 70. Esquerra 5, llarga, 150. Llarga. Esquerra 3, tanca. Dreta 3, tanca molt, 50. 50. 100. Esquerra 5, llarga, 70. Dreta 2, tanca, 150. Dreta 4, 70. Esquerra 3, llarga. Dreta 3, tanca, 50. Llarga. Pont, tanca, 70. Dreta 4, 70. Esquerra 5. Esquerra 5. Dreta 4, tanca, forat, per, llarga. Dreta 4, 150. Dreta 4, llarga, 50. Tanca, 70. Dreta 3, tanca, 70. No tallis, 150. Dreta 4, tanca, salt, no tallis, 100. Dreta 4, tanca, esquerra 5. Dreta 5, 50. Esquerra 5, 150. Esquerra 5, caution. Dreta 2, tanca molt, 70. Estret, pont. Dreta 5. Esquerra 5, no tallis, 50. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 6, 30. Pont, 70. Esquerra 3, tanca, virat. Dreta 4. Dreta 4. Llarga, 150. Esquerra 5, no tallis, 70. Dreta 6, llarga, 100. 70. Retalla, 70. Caution. Per l'esquerra, 70. Girat, 150.
Tanca, vent. Dreta 4, 50. Llarga, vent. Salt. Caution. Per l'esquerra, 50. Virat, 70. Dreta 4, per, virat, 150. Esquerra 5. Dreta 6, esquerra 5. Dreta 4, 100. Esquerra 6, 70. Dreta 4, esquerra 3, tanca, per, rasant, 50. Dreta 4, tanca. Arribada, molt bé, bon tram. Que complex. Tres, dos, un. Vinga! Esquerra 5, 100. Esquerra 5, llarga. Esquerra 5, estret. Dreta 4, tanca molt. Esquerra 5, llarga. Sobre. Esquerra 6, 50. Dreta 4, tanca. Esquerra 5, estret, 30. Què? Cruïlla dreta, per, cruïlla esquerra. Seguida de dreta 2, per, esquerra 3, 50. Care. Per, esquerra 3, estret. Seguida de salt, seguida de forat, per, talla dreta. Dreta 6, 30. Care. Talla esquerra. Dreta 2, no tallis. Esquerra 3. Esquerra 2. Dreta 2. Per, esquerra 6. Dreta 4, estret. Esquerra 3, estret. Talla dreta, per, esquerra 5. Dreta 2, estret. Per, esquerra 2, no tallis. Per, esquerra 5. Per, talla esquerra. Dreta 2, no tallis. Estret. Dreta 4, esquerra 3, dreta 3, estret, dreta 2, tanca molt, per, esquerra 2, sobre, 50, dreta 2, sobre, llarga, esquerra 5, tanca, dreta 2, estret, vella esquerra, llarga. Dreta 2, tanca, dreta 6, llarga. Què? Dreta 2, sobre, cuilla esquerra, estret. Dreta 2, sobre. Dreta 4, retalla, 70. Què? Per, talla esquerra. Dreta 4, sobre. Esquerra 5, sobre. Dreta 4, estret. Esquerra 5, llarga, 100. Sobre.
què? Per talla dreta, seguida de forat. Dreta 4, paella esquerra. Esquerra 6, estret. Dreta 4, sobre, 50. Esquerra 5, estret. Paella dreta, forat, 70. Forat, 70. Esquerra 2, estret, per dreta 3, no tallis, 50. Resant. Dreta 4, per esquerra 5, per dreta 6. Resant. Esquerra 5, llarga, 70. Dreta 4, estret, esquerra 3, sobre, dreta 4, estret, 70. Esquerra 3, dreta 2, estret, seguida de salt, per 50. Per forat, seguida de esquerra 5. Estret, esquerra 5, llarga, 30. Esquerra 2, dreta 2. Dreta 4, estret. Dreta 4, virat, per dreta 3, esquerra 3, tanca molt, esquerra 5. Cull esquerra, estret, seguida de dreta 2, per dreta 2, per. Dreta 4, estret, resant. Arribada, molt bé, bon tram. Aviam, això com funciona. Vale. A veure... Collons, ha de passar aquesta. 9:30, joder. A veure... Quin de diferència, tio. Déu-n'hi-do. Bueno, va. Has fet, Niki. Bueno, ara. No sé si no m'entrem aquí. Tres, dos, un... Vinga! Esquerra 6, dreta 6, 150. Seguida de dreta 4, 100. Caution. Seguida de dreta 3, estret. Esquerra 3. Esquerra 2, estret, 100. Dreta 3, seguida de... Dreta 4. Esquerra 3, tanca. Dreta 3, no tallis. Seguida de... Forat. Esquerra 6. Caution. Forat, per paella dreta, 100. Esquerra 6, 70. Esquerra 3, tanca, forat, per, dreta 3. Esquerra 3, seguida de, forat, dreta 6, 100. Paella esquerra. Dreta 3.
Esquerra 3. Dreta 3. Llarga. Esquerra 3. Dreta 3. Caution. Tanca per l'esquerra. Pella dreta. Esquerra 6, 100. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3. Seguida de esquerra 3. Llarga. Dreta 6. Presant. Seguida de pella esquerra. 150. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3. Sobre. Forat. Caution. Tanca. Seguida de esquerra 3. Tanca. 150. Pella dreta. Esquerra 6. Seguida de dreta 3. Tanca per l'esquerra. Dreta 4. Presant. 70. Dreta 6. 200. Esquerra 5. Seguida de 200. Llarga. 150. Caution. Caution. Seguida de dreta 2. Estret. Seguida de forat. Presant. No tallis. 70. Dreta 3. Seguida de esquerra 3. Dreta 3. Esquerra 6, 70. Dreta 6, 100. Esquerra 6, 70. Seguida de forat. Dreta 3. Esquerra 6, 70. Dreta 3, no tallis. Pella esquerra. Dreta 6. Resant. Dreta 2, llarga, seguida de forat, esquerra 3, tanca, per l'esquerra, llarga. Dreta 3. Dreta 3, seguida de esquerra 3. Dreta 4, seguida de llarga, 150. Dreta 3, no tallis, presant, esquerra 3, dreta 3. Dreta 4, tanca, seguida de pella dreta, 150. Dreta 3. Caution, caution. Seguida de pella esquerra, estret. Esquerra 2, tanca, per pella dreta. Esquerra 6. Dreta 2, no tallis, esquerra 3. Caution, caution. Seguida de esquerra 3, tanca. Seguida de dreta 2, no tallis. Esquerra 2. Caution. Dreta 2, no tallis. Presant, per, girat, 100. Dreta 3, no tallis. Per la dreta, esquerra 3. Seguida de dreta 2, presant, per, pella, esquerra. Dreta 3. Esquerra 3, llarga. Esquerra 3, seguida de dreta 4. Caution. Esquerra 3. Dreta 3. Esquerra 3. Caution. Cruïlla dreta. Estret. Per. Esquerra 2. Pella esquerra. Tanca. Seguida de pella dreta. Pella dreta. Tanca. Dreta 2. Seguida de esquerra 2. Llarga. Per. Esquerra 3. Sobre. Esquerra 2, sobre. Esquerra 3, seguida de pella dreta, no tallis. Per l'esquerra. Per l'esquerra, presant. Dreta 3, seguida de esquerra 3. Dreta 3. Caution, caution. Seguida de cruïlla dreta, no tallis. Esquerra 3. Dreta 2, pella esquerra, llarga. Esquerra 6, seguida de dreta 6, estret, 70, seguida de dreta 4, 70, caution. No tallis, dreta 3, no tallis, esquerra 3, seguida de dreta 3, no tallis, estret,
Esquerra 6, 100. Dreta 3, tanca, seguida de dreta 2. Esquerra 3, llarga. Esquerra 3. Dreta 6, 70. Dreta 6. Arribada. Molt bé, bon tram. Llarga, 50. Esquerra 3, 30. Esquerra 5, 30. Esquerra 3, 30. Paella esquerra. Dreta 3. Esquerra 6, seguida de rasant, 70. Dreta 3, llarga. Esquerra 6, seguida de rasant, 50. Dreta 4, 50. Paella dreta. Esquerra 5. Dreta 4, 50. Paella esquerra, 30. Paella dreta, 30. Esquerra 3, 100. Paella esquerra, 50. Dreta 4, 70. Paella dreta, 100. Esquerra 3, llarga. Dreta 2. Paella esquerra, dreta 4, 30. Esquerra 5, 50. Dreta 4, llarga. Esquerra 5, 30. Paella dreta, 50. Paella esquerra, 70. Esquerra 6, 30, 30. Dreta 3, 50. 70. Pel mig, seguida de rasant, 30. Esquerra 3, 30. Esquerra 5. Dreta 4, esquerra 3, 30. Esquerra 5. Dreta 4, esquerra 5, 30. Esquerra 5, 30. Dreta 3, llarga, 70. Dreta 3, tanca, 30. Dreta 3, 70. 100. Esquerra 6, 70. Esquerra 6, 70. Esquerra 5. Dreta 3, tanca, 50. Dreta 4, esquerra 5, 30. Dreta 3, 50. Dreta 4, 30. Dreta 3, 50. Esquerra 5, 150.
dreta i l'esquerra, 50. Trenta. Talla dreta, 50. Esquerra 5, dreta 4, 70. Dreta 4, tanca. Esquerra 3, llarga. Dreta 2, 50. Esquerra 3, 30. Dreta 6, seguida de rasant, 50. Llarga, 70. Esquerra 3, 150. Dreta 3, esquerra 2. Dreta 4, 70. Arribada. Molt bé, bon tram. Se'm moren les curves del rato, tio. No canvia setup. Bé, queden dos etapes. Això canvia. Provarem una vegada així, a veure què. Dreta 4, llarga, 50. Esquerra 3, 30. Esquerra 5, 30. Esquerra 3, 30. Pella esquerra. Dreta 3. Esquerra 6, seguida de rasant, 70. Dreta 3, llarga. Esquerra 6, seguida de rasant, 50. Dreta 4, 50. Pella dreta. Esquerra 5. Dreta 4, 50. Pella esquerra, 30. Pella dreta, 30. Esquerra 3, 100. Pella esquerra, 50. Dreta 4, 70. Pella dreta, 100. Esquerra 3, llarga. Dreta 2. Pella esquerra. Dreta 4. 30. Esquerra 5. 50. Dreta 4. Llarga. Esquerra 5. 30. Pella dreta. 50. Pella esquerra, 70. Esquerra 6, 30. 30. Dreta 3, 50. 70.
al mig, seguida de rasant, 30, esquerra 3, 30, esquerra 5, dreta 4, esquerra 3, 30, esquerra 5, dreta 4, esquerra 5, 30, esquerra 5, 30, dreta 3, llarga, 70, dreta 3, tanca, 30, dreta 3, 70, 100, esquerra 6, 70, esquerra 6, 70, esquerra 5, dreta 3, tanca, 50, dreta 4, esquerra 5, 30, dreta 3, 50, dreta 4, 30, dreta 3, 50, esquerra 5, 150, pell esquerra, 50, trenta, pella dreta, 50, esquerra 5, dreta 4, 70, dreta 4, tanca, esquerra 3, llarga, dreta 2, 50, esquerra 3, 30, dreta 6, seguida de rasant, 50, llarga, 70, esquerra 3, 150, dreta 3, esquerra 2, dreta 4, 70, arribada, molt bé, bon tram. Tios, que... Tinc collons, tio. Puff. 4.27, tio. No ho entenc. O sigui, ho tenia que girar el cotxe molt bé. Bueno. Ah, vale, falta l'última. Aviam si ho hem fet bé, sí. Tornem al default. Aviam què té fer això. Bueno, doncs el default una altra vegada. Rasant, dreta 5, esquerra 5, llarga, 150, rasant, dreta 5, rasant, 100, care, cull esquerra, per, rasant, 70,
Resam, seguida de dreta 2, tanca, seguida de forat 100. Resam, 100. Esquerra 5, resam, 70. Care. Per esquerra 3, no tallis, seguida de resam, esquerra 3, seguida de resam. Resam, seguida de esquerra 5, dreta 4, resam. Dreta 6, 70. Resam, per 70. Esquerra 6, 100. Tanca. Dreta 3, 70. Esquerra 5, no tallis. Esquerra 6, resam, 100. Resam, seguida de esquerra 6, 200. Care. Seguida de resam, dreta 3, per dreta 2, per forat 100. Resam, per esquerra 5, 100. Dreta 5, esquerra 5, 100. Esquerra 5, llarga, seguida de resam, seguida de no tallis, resam, seguida de dreta 5, esquerra 5, resam, per esquerra 5, 100. Resam, resam, per dreta 5, 200. Resam, 100. Care. Per dreta 4, seguida de dreta 3, tanca molt, 100. Resam, seguida de esquerra 6, 150. Resam, per dreta 6, llarga. Resam, 300. Dreta 4. Què? Dreta 3, retalla. Dreta 6. Resam, dreta 6, 150. Resam, 100. Resam, 30. Què? Seguida de resam. Què? Cruia dreta. Tanca molt. 200. Resam, seguida de dreta 6. 100. Esquerra 3. 100. Dreta 3. Tanca. 50. Esquerra 6. 70. Esquerra 6, esquerra 3, tanca, 50. Dreta 2, no tallis, 70. Esquerra 3, resam. Esquerra 5. Esquerra 6, no tallis. Resam, per dreta 6, llarga. Esquerra 6, 100. Dreta 6, 100. Seguida de pont. Esquerra 6, 70. Resam. Dreta 4, llarga, 300. Dreta 4, per dreta 3, tanca molt, 100. Esquerra 3, retalla, 150. Retalla, 100. Resam. Esquerra 5, llarga, 100. Esquerra 5, 70. Què? Seguida de resam, 50. Pella esquerra, per resam, per dreta 4, 70. Resam. Per resam, per dreta 4, 70. Resam, 150. Resam, seguida de esquerra 3, tanca, 70. Resam, seguida de... Resam, seguida de dreta 4, 50. Dreta 4, llarga, 70. Resam, 50. Resam, seguida de 50. Resam, seguida de llarga. Llarga. Resam, seguida de llarga. Resam, seguida de 50. Dreta 6.
esquerra 5. Dreta 4, no tallis, per Rasant, 50, esquerra 6. Esquerra 6, dreta 4, 200. Dreta 6, 70, Rasant, 70. Per Rasant, seguida de dreta 2, 150. Rasant, 70. Per esquerra 2, 50. Rasant, seguida de... Esquerra 5, seguida de... Rasant, seguida de... 100. Rasant, seguida de... Dreta 4, esquerra 5. Rasant, seguida de... Esquerra 5, esquerra 5. Per... Seguida de... Dreta 3, seguida de... Esquerra 2, retalla, 70. Dreta 3, llarga, 50. Rasant. Per Rasant, 30. Dreta 2, 50. Dreta 4, llarga. Dreta 3, retalla. Esquerra 2, seguida de... Rasant, 50. Esquerra 3, retalla. Dreta 3, 30. Dreta 2, retalla. Seguida de... Rasant, 50. Dreta 4, retalla. Esquerra 3, tanca. Seguida de... Rasant, 70. Dreta 6, 70. Llarga, 50. Rasant, seguida de... 70. Cruïlla esquerra. Rasant, seguida de... Dreta 3, 70. Rasant, seguida de dreta 3, retalla, 100. Rasant, dreta 4, llarga, 150. Forat, esquerra 5, rasant, seguida de 100. Rasant, 50, 50. Rasant, per, esquerra 3. Rasant, seguida de dreta 3, tanca, 50. Dreta 4, rasant, seguida de dreta 3, 70. Arribada. Molt bé, bon tram. Si no se'm mor, fa d'estar, vuit poc. 7:40. Joder. Molt bé, molt bé. Només 11 hem acabat. Per ara. Falta aquí. Déu i sa mare. 11, vale. Se'm mata la mà, uns quants. Aquí. David, sí, sí. Molt bé. Doncs res, s'ha acabat. No hem arribat, que és molt...